bona nit a totes i a tots. Per mi és un honor estar aquí avui en nom de Gramenet, al vostre acte, perquè jo soc una miqueta de Badalona. I a més jo soc d'un barri estrany, com l'Antonio, i jo he estat 15 anys visquent a Sant Roc. I us aconsello, que sé que ho fareu, però que aquests barris no s'oblideu, perquè jo, quan he estat 15 anys visquent a Sant Roc, mai he vist propaganda ni cap acte de cap partit polític a aquests barris. I el que és pitjor, només he vist els acolis del senyor Falcó comprant associacions de veïns i entitats dels barris de Sant Roc i de Sant Cris, i tots anant allà per aconseguir el vot, no? Nosaltres, des de Gramenet del Besòs, us donem suport perquè aquest tsunami, i encara que estigui lleig de parlar de tsunami en aquests temps, però aquest tsunami reivindicatiu, independentista, aquest tsunami alternatiu ja no el podran parar. És un tsunami que comença als pobles petitets i va mica en mica i cada vegada és més gran. Per què és més gran? Perquè jo, que m'agrada estar a la política alternativa, com diuen ells, des de fa molts anys, jo fins fa poc, fins que no vam presentar un llibre a Santa Coloma fa uns mesos que es deia Construint el municipalisme des dels moviments socials, no vaig saber que fa 3 anys i mig, quan farà 4 aviat, es van presentar prop de 100 candidatures alternatives i d'unitat popular a Catalunya. I d'aquestes 100, més de 50 van treure regidors. Per tant, què vol dir això? Que si jo que em dedico a això no ho sé, doncs imagineu-vos a la gent que veu les teles normals i els diaris normals, doncs encara ho saben menys, no? Per tant, depèn de nosaltres, de vídeos com aquest, ara tenim mitjans que abans no teníem, perquè a la gent li arribi aquest missatge. Aquest missatge, per exemple, que ens arriba, que jo, després d'haver viscut a Sant Roc, com he dit, i de petitet haver viscut a Canyet tots els estius, jo sé que Badalona i Santa Coloma estan juntes perquè he viscut aquí, però si no hagués viscut aquí ni ho sabria, perquè traient les juntes populars de fa uns anys sobre el camp de golf i sobre el centre comercial d'aquí això mateix, de Montigalà, doncs hem estat separats. Hem estat tan separats que costa més arribar avui en dia encara en metro de la plaça de la Vila de Santa Coloma a la plaça de la Vila de Badalona. I això us ho tenim que plantejar, no? Per què costa? Per què no volen que estem units? Llavors jo plantejo als companys de la CUP, quan estiguem dintre de la casa gran, que estarem els dos, els plantejo que començar a partir de l'estiu a teixir aquests llaços entre ciutats germanes. Per què dic això? Perquè hi ha coses que ara no faran, perquè hi ha crisis, hi ha problemes a la construcció, però quan una altra vegada això funcioni i la construcció continuï funcionant, hi ha perills a aquesta ciutat i a la ciutat veïna. Perquè un perill, i ells diuen que no, perquè mai ho permetran, però segur que no s'ho creuen ni ells, que és la Sagrada Marina. I la Sagrada Marina és una cosa que tenim que començar a lluitar abans de que pensin tocar-la. I només jo per acabar això. Salut a tots, força, endavant, venen temps difícils, però que no hi ha res maco que no sigui difícil, i ens veiem el 23 de maig, el 22, celebrant la nostra entrada a la Casa Gran. Gràcies.